El llibre parla de la construcció nacional de l'Estat i de la nació a Itàlia. I té un interès perquè per comparació, per història comparativa, per analogia, es pot usar per pensar altres processos de construcció nacional. Per exemple, l'espanyol. Aquí veieu el que era en aquest mapa que va canviant, veieu el procés d'unificació d'Itàlia. Això era Itàlia abans, avança fins al 61, es produeix la unificació, queden els estats pontificis, i al 70 el nou estat italià unitari doncs ja conquereix els estats pontificis i es produeix el que avui en dia és l'estat italià. Val? Ara sí que hauríem de passar a l'altre. M'ajudes? Molt bé. Aquest llibre és una reflexió sobre aquest fet. Parteix d'un plantejament marxista sobre el que és la formació dels estats i de les nacions. Parteix de la idea que els estats i les nacions no són quelcom etern. Allò que deia el Rajoy, no? L'Espanya és la nació més antiga del món, no sé si del món o d'Europa, no me'n recordo. Però bé, deia alguna cosa així, no? O alguns nacionalistes catalans que diuen quan Guifré el Pilós va tocar la sang i va posar sobre un camp d'or, va posar les quatre barres, va fundar la nació catalana. En fi, absolutament fals. Hi havia un gran arqueòleg català, Bosi Gimpera, crec que era, que deia els catalans del neolític. Perdoni, en el neolític no hi havia catalans. En fi, la construcció de les nacions és un fenomen totalment modern. Es produeix a Europa, es produeix al segle XIX i a vegades continua al XX, no? Els països de l'anomenat Tercer Món és una cosa del segle XX, quan els països aquests es construeixen com a nacions, o almenys com a estat, lluitant per la llibertat i la independència respecte als imperialismes. O sigui, és un fenomen modern. Les nacions són fenòmens històrics. Es poden construir, es poden desenvolupar, també es poden dissoldre i morir. Val? Segons evolucioni la història, la lluita de classes, segons aquest tipus. Llavors, el punt de vista de Gramsci parteix d'aquest plantejament metodològic. La nació és algo històric. I què passa a Itàlia? A Itàlia, la unificació italiana, 1861 i 1870, o sigui, no està tan lluny, no, els que feien allò deien, li van dir il risorgimento, perquè era l'antiga Itàlia imperial que la reconstruirem, etc. No? A més volien no solament quedar-se a Itàlia, sinó a Líbia, Etiòpia, els Balcans, etc. O sigui, no, el projecte d'aquest, hi havia un projecte també imperialista. No? A Itàlia, la construcció de l'estat, del nou estat italià, es produeix sobre la base d'una divisió territorial terrible que arruïna el sud. El sud era una zona rica abans de la unificació. No vol dir que els pagesos visquessin bé, que els jornalers, no, aquests com sempre vivien malament tant al nord com al sud, però era una zona rica. El regne de les dues Sicílies era una potència a la Mediterrània. Val? La unificació es produeix perquè els industrials del nord, d'aquesta zona, no sé si... aquesta zona de dalt de tot, a l'esquerra,
és on està Milà i Turí, s'havien desenvolupat molt, havien començat a desenvolupar-se, i mentre el reste del món, els imperialismes estaven repartint el món, això és la unificació, és 1870, al final. El 1885, 15 anys després, es reuneixen França, Alemanya, Anglaterra i es reparteixen el món, en el nou fenomen imperialista. Val? Per tant, aquí, aquest regne d'aquí dalt, aïllat, no tenia massa, necessitava més territori per tenir més mercat, per vendre els productes, perquè ja hi havia indústria, territori per vendre, no? Necessitaven territori per poder, diguem-ne, tenir mà d'obra, no? Per importar matèries primeres del sud. Són els tres aspectes: ampliar el mercat, per conquerir mercat, aconseguir mà d'obra barata i poder adquirir doncs, els aliments, etc., que produïa el sud. Això s'encobreix amb aquesta ideologia nacionalista italiana del Risorgimento, de la crear la nació, recuperar el vell imperi romà, bueno, tot aquest tipus de coses. En aquest procés de construcció nacional hi ha una branca molt democràtica, haureu sentit parlar, abans ha sortit, no l'hem mencionat, haureu sentit parlar molts de Garibaldi, no? Alguns suposo que us ha sonat el nom, no? Era el sector més militant, més militar, més aventurer de l'assut. Hi havia un altre més cervell que Garibaldi, que es deia Mazzini, que era republicà, pensava en una república italiana, molt internacionalista, etc. O sigui, hi havia personatges proto-socialistes o proto-democràtics. Per això ho dirigia el rei d'Aosta, el seu primer ministre Cavour, i un altre senyor que es deia que era el marquès de Zeglio, que quan van crear Itàlia va dir: hem creat Itàlia però hem de crear els italians. Aquesta és una idea molt profunda, perquè a vegades l'enemic normalment pensa a vegades millor que nosaltres, i per això ens sol guanyar, no? En una partida d'escacs, si l'altre pensa millor que tu, et guanya. Doncs tenia molt clar que havien constituït un estat, però i llavors això va crear una qüestió, el que a Itàlia es diu una qüestió meridional. Per tant, el nom, si algú agafa, veu el llibre on deixa la qüestió meridional, què vol dir això? Hem d'anar de vacances a no sé on? En fi, no, és el problema de la construcció. Qualsevol similitud, que ho dic sempre en broma, irònicament, qualsevol similitud entre la situació italiana i la construcció deficient de l'estat espanyol, bueno, que les pel·lícules diuen és pura coincidència, bueno, doncs diguem que potser no és tanta coincidència, perquè hi ha paral·lelismes clars. Si hi ha una permanència de les qüestions nacionals a Catalunya, al País Basc, a Galícia, per exemple, si això roman i no s'ha creat un estat espanyol unitari en què l'estat i la nació coincideixin, és perquè l'estat d'Espanya s'ha construït de manera deficient. És el que passa a Itàlia. No? I llavors això, quins efectes tenia? Doncs els efectes que tenia, principals que tenia, era que si tu eres un revolucionari, si tu volies fer la revolució a Itàlia, superar el capitalisme, instaurar un estat socialista, les forces que ho havien de fer estaven barallades i dividides en funció de la qüestió territorial. Els treballadors del nord, enganyats pel seu partit socialista, per la direcció, que els deia que els del sud eren racialment inferiors, ganduls, incapaços de fer res. Això també ho deia la dreta. El problema del Partit Socialista és que li havia comprat aquesta idea a la dreta. O sigui, no és que el ser socialista comportés això. Això al Partit Socialista li deia marxisme, però no era marxisme, era positivisme. Era un plantejament que suposadament era científic, però no ho era.
perquè no és veritat. I els del sud consideraven que la classe obrera del nord l'únic que feia era fer vagues i aconseguir bons salaris a base de fer vagues, i ell, en canvi, ells estaven pobres i tal. Llavors, els pagesos del sud i els treballadors del nord estaven dividits. Què pretén Gramsci quan quan escriu aquest llibre? Pretén donar vies de solució a això i aconseguir una aliança entre les classes explotades, entre les classes, que ja anomenarà amb una altra paraula en els quadres, les dirà subalternes, no? Per poder construir un estat italià primer democràtic, que superi el feixisme, i després socialista. I llavors, les 40 planes d'aquest llibre, aquí diu, no hi ha 40 planes, aquí hi ha una mica més, no? Bé, les 40 planes del text d'ell estan dedicades a estudiar això. I seran l'esquema que a la presó, que ell continuarà tenint clar a la presó, i que entre l'any 29 i l'any 35, que és quan a la presó pot escriure, anirà desenvolupant en els seus quaderns de presó. En els quaderns de presó parla de més coses, però un dels temes claus és aquest: com els que volen superar el capitalisme, els que volen fer la revolució, han d'entendre la història del propi país, per què s'ha format com s'ha format, com està composat no només per les classes, sinó també pels territoris, i a partir d'aquí tindre eines per poder fer política i canviar les coses. Perquè si no, sempre és la classe dominant qui, en fi, controla la cosa, perquè tu no tens una visió global. Són 40 planes. El llibre ha estat traduït per Alejandro Fortuna, que avui no ha pogut venir perquè té un problema amb una persona familiar que està en una situació molt greu, i que en si mateix el llibret aquest és un petit aconteixement en la llengua catalana perquè no ha estat mai traduït al català. Per tant, és també en aquest terreny. I l'Alejandro Fortuna ha fet unes notes extraordinàries a peu de... perquè a vegades en el text de Gramsci hi ha referències a qüestions d'italianes del moment, llavors al llegir-ho pot ser que no l'entenguis prou. Pues ha fet unes notes excel·lents, molt condensades, que t'ajuden a llegir-lo. Jo us dic que si algú considera que l'hauria de comprar i òptimament llegir-lo, llegeixi el text de Gramsci, la introducció que li he fet jo i l'epíleg que li he fet al Carles Riera són elements complementaris. El que ens interessa ara aquí és el clàssic, no els que llegeixen el clàssic. No? Jo, per la meva part, l'únic que he fet ha sigut intentar explicar més àmpliament que les notes de l'Alejandro el context del llibre, etc. No? O sigui, intentar que quan llegeixis el llibre, si trobes amb un dubte, busques i trobaràs una certa cosa que t'ajudarà a explicar. Per tant, doncs, aquest seria, diguem-ne, primer he volgut fer una presentació de l'autor, perquè potser molts ja el coneixíeu, però alguns no tant, i ara hi ha una presentació del llibre. Acabo. La qüestió meridional, que a Espanya està clar que hi ha una qüestió meridional, a Espanya hi ha colònies interiors, i a Espanya hi ha colònies interiors, i probablement no és Catalunya. Hi ha altres territoris que tenen més números per ser colònia interior d'Espanya, perquè Gramsci dirà del sud que s'ha transformat en una colònia interior dintre d'Itàlia. És un concepte una mica raro, no? Perquè normalment quan penses en una colònia penses veus l'exèrcit anglès, els casaques roges, avançant per Pakistan o per la Índia i conquerint territoris, etc. No? Bueno, per tant, com una conquesta exterior. No? Ells, el que diu és que l'estat italià es construeix sobre la conquesta del sud, val? I transformant el sud en una colònia interior. És un concepte una mica... Bueno, doncs, aquesta idea seria traslladable als territoris. Podem traslladar-la a la situació entre el nord i el sud de la Unió Europea? Per exemple,
Per tant, la lectura d'aquest text ens podria ajudar a entendre l'actitud d'Alemanya durant la crisi de Grècia, per exemple, entendre millor. Perquè, en fi, Grècia va ser sotmès pel senyor aquest ara que s'ha mort, no? Que ara no me'n recordo, és un nom una mica raro, que era el ministre de Finances, i que i per la, vull dir, va ser sotmès, però va ser venut, va ser massacrat i ensorrat per Alemanya. No? Podríem pensar que a la Unió Europea hi ha un pol nord que té l'hegemonia sobre el conjunt de territoris perifèrics? Podríem pensar que la situació entre el nord i el sud, que avui en dia s'està modificant en el món, també no deixava de ser una translació de la qüestió meridional? És a dir, és un estudi de cas per Itàlia, però l'esperit i la manera de pensar de Gramsci per enfocar el problema ens poden ajudar a adquirir conceptes per pensar altres conflictes més. Per tant, el text no és un text d'història d'Itàlia, que avui és, sinó que és un text que ens permetria, si llegim amb una certa cura, buscant, sabeu allò que diuen de l'esperit i la lletra, no? O sigui, un text té la lletra i té l'esperit. O sigui, la lletra és una cosa mecànica, l'esperit és l'orientació, la visió del món, allò que ens transmet, no? Pues, si el llegim d'aquesta manera, són 40 planes, tampoc no és tant, potser a lo millor després de llegir-lo, alguns dels conflictes en els que estem nosaltres barallant permanentment, no, vull dir que no és que no tinguem idees sobre el tema, no les tenim, però a lo millor ens ajuda també a pensar una mica millor. I és per això que en aquesta conjuntura hem pensat que era interessant publicar aquest llibre. Darrera qüestió, ja sé que m'he allargat, però darrera qüestió. Aquest llibre està escrit després d'una tremenda derrota. Quina és la tremenda derrota? 1917, va haver la Revolució Russa, tothom es pensava que era conseqüència de la Guerra Mundial, però és que els russos, els obrers i els camperols russos volguessin instaurar un estat comunista. El que volien era terra, pa i pau. Volien deixar de morir als camps d'això. Hi ha aquesta revolució i es pensa que les mateixes conseqüències de la que havia tingut la Primera Guerra Mundial a la Rússia, que l'havia tingut a França, Alemanya, a tot arreu, produiria una revolució a Occident. Com que Rússia era un país atrasat, es pensava que quan Alemanya, França, els països desenvolupats fessin la revolució, doncs, en fi, llavors hi hauria un socialisme a nivell mundial i Rússia quedaria com una cosa atrasada, un record, no? Val? Bueno, un record, unes relacions bones, però quedaria com a bo. La onada revolucionària que hi ha després de la Segona Guerra Mundial, de la Primera Guerra Mundial, és derrotada. A Alemanya, a França quasi ningú ho van fer, a Anglaterra, que va haver grans moviments, no els va aconseguir, a Itàlia, Vieni Rosso, he dit, ha parlat abans del Vieni Rosso, no? Del Vieni Roig. Doncs també van fracassar, bé, els van guanyar, diguem, en lloc de dir fracassar, perquè sembla que ens piquem, els van guanyar els altres, val? I llavors, què fa la gent quan té una, la gent que lluita quan té una derrota tan important? Normalment hi ha una part de gent que se'n va a casa. Normal, no? Volíem aconseguir això, no ho aconseguim, doncs me'n vaig a casa. Després hi ha alguns que continuen pensant que malgrat la derrota cal continuar pipam, pipam, pipam. No sé si recordeu, un general, us heu sentit parlar d'un general americà, un genocida, que es deia Custer, que era un general de cavalleria, i l'únic que sabia fer era cargues. Bé, al final li va costar la vida amb ell i els seus pobres i els seus homes, no? Perquè militarment i políticament a vegades pots anar a la carga perquè les condicions ho permeten, o fins i tot perquè ho exigeixen, però no pots estar permanentment a la carga, sobretot quan t'han derrotat, què has de fer? S'allar-te de retirar, recomposar les forces, pensar, veure el nou escenari de la batalla
i a partir d'aquí preparar les condicions per tornar-hi. No? Pues Gramsci era dels pocs que a Occident el seu mestre Lenin sí que ho va tenir molt clar després de la derrota, el que s'havia de fer. Però a Occident la majoria dels seguidors dels comunistes no ho tenien, i d'altres forces revolucionaris no ho tenien clar. Continuava considerant que la carga, la carga, la carga, en fi, fins a la derrota final, no? En fi, llavors el pensament de Gramsci et permet, en una situació com la que vivim avui a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol, potser pensar també com s'ha d'enfocar una situació de derrota. No per anar-se'n a casa, no per rendir-se, sinó per plantejar el nou escenari de lluita. Val? Crec que tothom estarem d'acord, segurament a la sala, que el procés s'ha acabat o s'ha estat francament derrotat, ha introduït canvis a l'estat espanyol, és innegable, i per tant ha servit per coses, però que els seus objectius estan lluny. Estarem d'acord que els objectius del 15M, el cicle de lluita, també està al seu final. No? Bé, doncs, potser el text també, si el llegim amb aquesta, buscant aquesta preocupació, veurem com Gramsci, en situació de derrota, serà detingut abans de poder publicar el text. O sigui, tenia el text a casa seva i es va salvar perquè els policies que el van anar a detenir no el van agafar, no, eren una mica... En fi, i es va salvar el text. Però estava escrivint el text en una situació de tremenda derrota, 1926. Els feixistes estaven al govern des de 1922 i ja estaven a punt d'establir ja la dictadura tot, i estaven a punt d'establir la dictadura totalitària. Val? Per tant, ens serviria per pensar les qüestions territorials, les qüestions de la colònia interior o tal, la qüestió de les formacions, dels processos de formació dels estats i també l'actitud dels revolucionaris en els moments de derrota, que és saber pensar, recomposar i reorganitzar les forces per diguem-ne, preparar la següent ocasió, perquè les ocasions venen. I si no has fet els deures, si et pillen sense fer els deures, suspens l'examen. Bé, doncs això, aquesta seria la cosa. El llibre val només 14 euros, o sigui, és una cosa, en fi, costa només 14 euros, val molt més, naturalment, però, i per tant el teniu allà, i després de la conversa que puguem fer, no sé si m'he allargat massa, segurament, doncs podeu adquirir-lo, això, per 14 euros de vellot. Bueno, ara no sé si algú té alguna mena de dubte. Tenim un micròfon inalàmbric, vull dir que ens el podem passar si hi ha qualsevol mena de dubte. Si no, jo li faré alguna pregunta per trencar el gel. Bueno, Joan ha dit que Gramsci mor a la presó. Bueno, no mor a la presó, mor en llibertat, però derivat de les conseqüències del seu empresonament. I, per tant, tot aquest programa polític que ell escriu en aquest llibre, en els seus textos, per resoldre una mica aquesta diferència abismal entre la pagesia del sud i la classe obrera del nord, no és portat a terme, perquè bueno, doncs el Partit Comunista no arriba mai a governar efectivament ni després de la Segona Guerra Mundial a Itàlia. Per tant, tota aquesta qüestió meridional entenem que continua ben viva inclús a dins d'Itàlia. I com bueno, no sé si ho coneixes o si ens ho podria respondre, però com diries que s'intenta pal·liar des d'un punt de vista demòcrata? S'intenta resoldre d'alguna forma els estats capitalistes, si ho volem dir així? Quina solució l'intenten posar? Bé, la qüestió meridional avui a Itàlia continua present. Absolutament present. El símptoma més superficial és que el nord vota radicalment diferent que el sud.
Jo, de les eleccions, bueno, em prenc una mica així amb una certa distància, però sí que són, les eleccions sí que són un excel·lent termòmetre per mesurar l'estat d'opinió de la gent, no? O sigui, és la millor enquesta. Les altres enquestes, en general, menteixen. Perquè si l'enquesta l'encarrega el Mundo, serà diferent que si l'encarrega el País. O sigui, les enquestes es fan per defensar opinió, per canviar l'opinió, no per sondejar l'opinió. La principal enquesta és quan tothom ha de moure el cul del sofà i anar al col·legi electoral i tirar un paperet. Llavors, tens un retrat, i també els que no hi van, també és un retrat, no? O sigui, és un retrat de nou. Llavors, per tant, primer símptoma, diguem-ne, superficial, com el termòmetre de la febre, no? El vot és diferent. Però és que al nord d'Itàlia, o sigui, les tendències racistes del nord respecte al sud estan absolutament presents. O sigui, encara els del sud són i terroni, els terrons, els terrossos de terra, no? El terròs de terra, no? Els del nord, en els darrers anys, amb aquest partit parafeixista que es diu la Lega, van considerar que ja la situació havia canviat i que els del nord no necessitaven per res els del sud. Així com en el segle XIX van considerar que tenien de conquerir el sud i per ampliar el mercat, doncs que ara la seva relació tenia de ser amb Àustria, tenia de ser amb Alemanya, tenia de ser amb França, amb els països desenvolupats. Nosaltres som els desenvolupats, els civilitzats, els rics, i per tant aquests pobres ens assolguen. Això està present en la votació profunda del nord. En el sud segueixen votant 5 Stelle en gran mesura, perquè 5 Stelle, amb el marge de lo raro que és el partit aquest, doncs té polítiques socials, que és una mica estrany, un partit dirigit per un humorista, en fi, són fenòmens actuals. Per tant, està radicalment present. El problema d'això va ser que l'únic partit que tenia una visió global d'Itàlia i que tenia present el tema de la qüestió meridional i de la necessitat de la unitat entre els obrers del nord i els pagesos pobres del sud, es va dissoldre l'any 90, sembla que és el 90 o 91. Va ser derrotat després de ser un gran partit que tenia molts vots, va arribar fins i tot a tenir el 34 o 35% per dels vots, per tant tenia una gran força en el país, però es va dissoldre. Era l'únic partit que tenia la idea de culminar la unificació d'Itàlia sobre la base d'una aliança de les classes de baix. La situació actual és que a Itàlia hi ha un govern feixista, que tot el nord vota bàsicament feixista, i el sud en gran part també, però vull dir que en fi, bueno, de fet van haver intents de la Lega de fer-se un partit nacional, després va, bueno, és un procés una mica més complicat, però que la situació és aquesta. La meva opinió, ja digueu-me antidiluvià o dinosaure o el que sigui, que si no s'hagués dissolt el Partit Comunista Italià, probablement la situació a Itàlia seria, no que seria meravellosa, però probablement seria diferent. No hi hauria l'actual composició majoritària política feixista. Els anys de Berlusconi també, que són uns anys de la immoralitat feta política, no? És a dir, molts dels votants de Berlusconi el votaven perquè ells podrien ser com Berlusconi, encara que fossin, jo què sé, una gent pobra o el que sigui, no? En fi, això és l'absència d'un pensament que pensi que cal canviar la societat profundament. Això roman aquí. Però potser si ho traslladem al nostre, si ho traslladem a l'estat espanyol, si ho traslladem a Borbònia, en fi, potser podem veure paral·lelismes, no? En tot això, no ho sé. Jo els hi veig, però vosaltres. Gràcies. Algú s'anima? Deixa-ho.
No, si no he cridat. Sí? En aquesta divisió tan forta que hi ha d'Itàlia entre el nord i el sud, el fet de que Roma estigui ben bé al mig, juga algun paper important o és simplement una casualitat històrica? Bueno, Roma la van fer capital pel simbolisme tan gran que tenia Roma com a capital de l'imperi romà i després de la capital de l'església catòlica, etc. O sigui, aquesta raó. L'honor, molta gent opinava que la capital tindria d'haver estat a Milà. Té parat. Dic que pues ha parat. Molta gent considerava... Ara s'ha engegat, vale. Molta gent considerava que tindria d'estar a Milà, però hi havia aquest element simbòlic, no? De fet, els del nord deien una cosa que aquí s'ha copiat: Roma ladra. Ladra no d'abordar, sinó de en roba, no? Val? Perquè clar, com que és la capital de la burocràcia i tal, però el gran poder a Itàlia continua estant a Milà, sobretot, i a Turí. O sigui, el poder, els poders reals estan allà. Aquí hi ha una diferència entre Espanya i Itàlia. Aquí hi ha dos poders en competència, per menys dos en competència, no? Però bueno, en fi. Hola, micro. Bueno, jo faré una intervenció constatant un acord, primer element molt, per mi, important, i és que amb aquest tipus d'actes es va agregar que xocs. Estava acostumat que amb els actes de base de l'esquerra tots eren de la nostra edat, no? I això d'aquests joves ho trobo un motiu molt de respectar. Llavors, diria, com a segona cosa, no? A més, ho ha muntat un jove. Els futbolistes d'Igualada, que en tinguin la sort de tractar molts, però almenys perquè hem vist que hora, el sacristán, el Pablo Fernández de Cueva, hi ha gent que reivindicava el pensament de la nostra, no? I ara diria, no és la vigència. Quina vigència pot tenir Gramsci? Perquè ara, vull dir, amb la fase que està el militarisme actual, se'ns ha operat de dues barreres. Inclús els estats han deixat de només serveixen com a coartada fascista. Ja que les forces que mouen el món són trustos i gent d'aquesta que estan determinant només pensar que els Estats Units, la presidència que juguen el Biden i el Trump, vull dir, penso que està tot dint, no? Vull dir, també aquesta nova fase, no? Aquesta nova fase, amb una situació d'això del benestar dels vostres, són permanents ja. O sigui, ara hi ha vostres de l'arreu, a l'ecologia, a l'imperialisme, al capitalisme, la desfeta del planeta, la fuga del Tascabón, tot és un contrasentit, no? I llavors, per això que és tan important, perquè a mi m'ha preocupat que només la gent de la nostra edat estiguessin parlant d'aquests temes. M'agrada que hi hagi gent jove, no? Però també els he de dir la gent una cosa, no? Vull dir que això sí que seria una mica de gramscià, no? De dir, bueno, això del pessimisme, perquè ara hi ha el pessimisme aquest de la intel·ligència, vull dir, és una cosa, allà, i l'utilisme de la voluntat, vull dir, l'utilisme de la voluntat, ara és molt difícil, perquè, vull dir, jo particularment no sé on agafa la cosa, però sí que vull dir la meva experiència i la nostra experiència com a comunistes, no? Que vam estar aquí a la lluita antifranquista, que vam estar al PSOE, que vam estar d'això, i és que malgrat que no aconseguíssim el que ens pretendíem, sí que vam aconseguir una cosa molt important, i això entre nosaltres quan ens veiem en parlem, i és que no vam aconseguir canviar el món, però el món tampoc es va canviar nosaltres. I això considero que és una cosa molt important, perquè a mi d'aquest món, i sigui bona persona, i pensar que ha sigut una persona gent i que ha fet tot el que has pogut per canviar, és el només humà i només bo que pot fer la vida. Vull dir, per tant, dic-lo a gent jove, lluiteu, sigueu així, perquè encara que no aconseguiu canviar el món, si el món no us canvia vosaltres, haureu guanyat alguna cosa. Molt bé. Bé, jo... S'ha dit, hi ha un teòric marxista actual que diu que després de la caiguda de la URSS, després de la globalització, s'ha perdut l'esperança de que es podia canviar alguna cosa, de que el capitalisme podia ser superat. Val?
I llavors ve a dir que com que hi ha la crisi ecològica tan evident, etc., és més fàcil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme. Aquesta és la frase absolutament pessimista d'un teòric que és un tipus molt intel·ligent i que s'ha de llegir i tal, però en fi, que jo no hi estic d'acord. Llamadme iluso porque tengo una ilusión, no? Efectivament, el món corre el perill del col·lapse. Si no superem el capitalisme, el món entrarà en col·lapse. Perquè la lògica del capitalisme és, com en aquella pel·lícula de Woody Allen, toma el dinero y corre. És a dir, estem destruint no sé què, però mentre jo, la meva compte vagi pujant o les accions pugin, jo destrueixo no sé què, però no sé què. I això és així. Estem al final d'una civilització. Que és la civilització construïda sobre els fòssils, els combustibles fòssils. No és només un problema de la contaminació de l'aire, de la contaminació del mar, de l'escalfament global, sinó que pràcticament tot ho tenim en plàstic, col·legues. Val? Això no és una crítica als companys, camarades de la joventut. Tot està en plàstic. O sigui, ara els pèl·lets, ara acabem de descobrir que els pèl·lets no és un problema de Galícia, que també n'hi ha a Tarragona i deu estar per tot. Per tant, la civilització construïda sobre això té uns límits clars. Llavors pots dir, bueno, és que clar, no tenim temps de canviar el capitalisme, en fi, perquè jo què sé, no ens dona temps, això està avançant molt. Jo tinc la il·lusió, l'esperança, que els moviments per canviar això estan en marxa. No els veiem, la gent de la nostra generació, que estem acostumats a unes formes de lluita concretes, producte del moment que nosaltres ens vam polititzar, en el moviment obrer, amb el moviment estudiantil, els anys 60, 70, etc. Tenim una visió del món, però les noves generacions, hi ha una part molt important que sí que s'adona que el seu futur, el nostre no, ens queden un parell de telediaris o tres. En fi, però el vostre, que són els vostres propers 40 o 50 anys, si no voleu viure en el món de Mad Max 2 o 3, no? Algo s'ha de fer. I ja, a nivell mundial, la part sud del món s'està articulant i està organitzant, intentant organitzar un altre nou ordre econòmic internacional. Ja ha dit prou. Per tant, hi ha processos en marxa. Amèrica Llatina mateix, hi ha processos en els que la gent s'ha aixecat i mira que els han massacrat una i una altra i una altra vegada. I han seguit aixecant-se. Sud-àfrica ara porta a Israel i als Estats Units a aquest acord que era l'acord d'ells internacional. Això no és un tema, no és un tema, o sigui, cal ser molt pessimistes de la intel·ligència, perquè això ens permet no ser uns il·lusos i no pensar, imaginar mons que no es donen, però l'optimisme de la voluntat no solament hi ha de ser, sinó que té raons profundes per ser-hi. O sigui, la humanitat no acceptarà extingir-se per culpa del capitalisme. I en formes diferents que les que va entendre el moviment comunista al segle XX, segurament. Són formes diferents, però estaran ahir i es faran. I en aquest context, la gent jove, des del meu punt de vista, necessita alguns referents clàssics per pensar el món. No per pensar-lo mecànicament, no per fer com els jueus aquells del mur de les lamentacions que estan reiterant el Talmud, vinga, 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 a veure si ve el Messies, no? No,
però per pensar com aquesta gent que van imaginar i van treballar per transformar el món, i el van transformar bastant, després van ser derrotats, vale, però ho van transformar bastant, doncs com pensaven i com enfocaven els problemes, i no per fer el mateix que ells. Acabo això amb una experiència que vaig tenir jo quan em socialitzava. Anava a un cineclub, any 69, cineclubs d'aquells clandestins, i es feia una pel·lícula d'aquelles de cineclubs raríssimes que feien, en fi, que no les entenia, almenys jo no les entenia gaire, però davant abans van passar un documental, un noticiari de l'ICAIC, Instituto Cubano de la Indústria Cinematogràfica. Era un documental, un noticiari, que havia arribat clandestinament, i la pel·lícula anunciada era d'algú d'un francès, de la Nouvel Vague, no sé què, però tothom sabia que passaria alguna cosa, va passar aquesta. Hi havia un discurs de Fidel Castro amb una manifestació del 1 de maig a La Habana. I em va quedar gravat una frase que us semblarà a lo millor així una mica, però deia, quan alguns intentaven imitar la revolució cubana tal com s'havia fet a Amèrica Llatina, i ell no ho entenia, perquè la revolució cubana tenia que veure amb Cuba, i la Venezuela seria una altra cosa, etc. I deia una, els estava explicant això i jo no entenia res, però em va quedar gravada una frase que era copiar en les revolucions com copiar en un examen. És a dir, els clàssics ens serveixen per pensar, per pensar millor, per intentar entendre com van aconseguir transformar el món. Però el pensament ha de ser per avui, pels problemes d'avui. I és l'única forma de sustentar aquest optimisme de la voluntat amb un pensament nou. Per tant, ara sembla que estigui dient no compreu el llibre, però l'heu de comprar. Se me lo quitan de les mans. Bé, jo no compraré el llibre perquè ja el tinc, Joan. Primer de tot, felicitar-vos per l'esforç de fer aquesta introducció i per traduir l'obra de Granxo a català, però també en línia aquesta tasca d'organitzar-nos, crec que cal felicitar la joventut comunista d'Igualada amb la voluntat de fer aquest acte i de parlar d'un pensador de referència. I jo volia aprofitar la benentesa i el cap de setmana en què estem. Demà és el centenari de la mort de Vladimir Lenin. De fet, amb la joventut comunista i el partit Comunistes de Catalunya estem organitzant en guany l'any Lenin. Crec que és interessant poder fer aquesta reflexió, perquè moltes vegades ens arriba un Gramsci descontextualitzat, un Gramsci volgudament manipulat, com si fos un pensador d'alguna determinada hegemonia, però Gramsci al final era un dirigent comunista, Gramsci una persona que intentava organitzar la seva classe, i crec que és important que tinguem clar aquesta connexió amb Lenin i que ens puguis explicar quina, si existeix aquesta connexió, si un, si Gramsci veu de Lenin o té elements en comú amb ell. Sí, efectivament, el dia 21 d'aquest mes, fa 100 anys que crec que és el dia 21. Sí. Demà. És el centenari de la mort de Lenin. No? Llavors, amb Lenin podem fer dues coses. Primer, momificar-lo. Tenir-lo allà, és una icona, és un sant, com a les esglésies, no? Hi ha els màrtirs, que els sants. Segon, veure quins aspectes de lo que va fer i de lo que va pensar tenen alguna utilitat avui. Jo penso que sí que hi ha alguns aspectes que naturalment actualitzats, pensats pels problemes d'avui, no com una cosa arqueològica o, jo què sé, erudita, no? Poden tenir alguna utilitat. Per exemple, la seva actitud quan apareix l'imperialisme, i que és una fase diferent del capitalisme, i ell té la capacitat, junt amb altra gent, perquè hi havia altra gent pensant, no és que tinguem aquí un que era l'únic que pensava, els altres no, però de veure la nova fase de desenvolupament que s'estava produint i els canvis terribles. El primer canvi terrible de l'aparició de l'imperialisme és la Primera Guerra Mundial.
ja havien hagut, en les conquestes dels països del Tercer Món, havien hagut coses tan terribles com les de la Primera Guerra Mundial, eh? Tampoc no siguem eurocèntrics, però bueno, en fi. O davant de l'opressió dels pobles i de les nacions oprimides, la seva reivindicació i la seva fonamentació científica del dret d'autodeterminació. O la seva idea de que la classe obrera sola, sense aliar-se amb el resta de sectors populars, en aquest cas, en el cas de Rússia, eren els pagesos, que eren el 90% de la població, no podia superar el capitalisme, avançar cap al socialisme. Aquesta idea que tal les classes subalternes, per molt repartides que estiguem, per molt barallades que estiguem, perquè ens fan barallar per les molles, hem de tenir la capacitat d'agrupar-nos. No? Aquestes idees jo crec que continuen tenint, degudament actualitzades a la societat actual, plena vigència. Gramsci el van presentar als anys 70 a aquest país. Alguns, Manuel Sacristán no, però altres el van presentar com algú que havia trencat amb ell, que l'havia superat. Si un estudia Gramsci, es dona compte que és mentida. No es pot llegir a Gramsci sense considerar la seva relació amb el pensament de Lenin. Clar que Gramsci tradueix o intenta traduir el que va ser la revolució a Rússia a una realitat molt diferent, que és la italiana i l'occidental. O sigui, fa una traducció. Sabeu allò de traduttore, traditore, que diuen, no? Traductor, traïdor. Sempre la traducció sempre és molt difícil, no? Perquè agafar el sentit del que l'autor vol dir quan es tradueixes, en fi. Però l'intent de traduir la realitat nacional italiana tenia algun paral·lelisme a la russa, però tenia moltes diferències. I per tant, si volies fer la revolució allà, no tenies d'estar repetint com un lloro el que deien allà, sinó estudiar la teva societat. Un altre principi bàsic de Lenin, que és l'anàlisi, el que Lenin anomenava l'anàlisi concret de la realitat concreta. O sigui, si tu no estudies la teva realitat, si no la coneixes a fons, si no l'analitzes en els seus canvis i en el seu moviment, no podràs transformar la teva societat. T'estaràs estrellant, estaràs lluitant, anant d'una banda a l'altra, ara encaixo quatre cartells, ara presento unes eleccions, ara faig no sé què, però sense aquest coneixement profund no la canviaràs. Per tant, el lligam entre Gramsci i Lenin és una cosa que és un element que se'ns ha negat, però que està aquí. Precisament la idea de publicar el text aquest va en aquesta direcció, en argumentar això. Quan vam publicar aquesta antologia de textos de Gramsci sobre, és la mateixa edició en català i en castellà, sobre la revolució russa i sobre Lenin, doncs vam mostrar en textos a la mà. No dient, perquè mira, jo ho dic i ja està, com que jo sóc així de xulo, doncs dic això i ja està. No, no, amb textos a la mà vam mostrar que el lligam és estret. No? I la qüestió meridional, concretament, és un exemple claríssim d'anàlisi concret de la realitat concreta, en aquest cas italiana. Jo voldria comentar que jo també sóc, m'he fet la meva cultura política, el meu compromís polític també ve dels clàssics, però sí que en un moment determinat vaig haver de fer un salt. És a dir, el perill del fonamentalisme polític, és a dir, el perill de conrear o cultivar els textos fora dels contextos. El fonamentalisme és el culte del text fora del context. Llavors, tot aquest bagatge cultural, polític dels clàssics que són obligats a llegir per estructurar-te, a mi m'han servit per fer-me una composició mundial. Posem que avui dia el mapa és mundial, és global, no és local. Des del local has d'actuar en el local, però tens que tenir la perspectiva global. És com si el dematí, quan em tocava el despertador per anar a treballar, quan encara treballava, tingués un mapa mundi, polític, i cada matí passés una transparència
i canviar les coordinades de la situació per llegir sobre el mapa polític la situació. Llavors jo d'això em vaig dir que era que vaig aprendre a llegir les cartes de navegació, m'explico. Un creuer, un Queen Mary, un d'aquests, tots van amb aquest automàtic i van un cop i l'altre automàtic i vull dir, és que ja el pensament normal, és tot és automàtic, no? Però un dia se'n va l'aire al generador i la gent està fosques i no se sap on és. No obstant, doncs, simplement jo em puc trobar amb un naufragi, amb una xalupa, traient aigua de dintre, passant gana, set, de tot, però vindrà la nit i miraré les estrelles i m'orientaré i sabré on soc. Llavors, jo, en aquest sentit, sí que penso que, és important tenir aquest coneixement dels clàssics, però també tenir, interpretar que tot el marxisme, tota aquesta ciència, és llegir les cartes de navegació per tenir, per trobar en els teus límits, les eines de la transformació. No? Llavors, jo això m'ha semblat important dir-ho, sobretot perquè avui dia és important conèixer el sistema d'anàlisi de l'imperialisme i tot això, però avui dia tenim una realitat que és l'amenaça del fi dels drets humans. El que està passant a Palestina és molt més que el que està passant a Palestina i amb el desenvolupament de tota la de part amb una tercera guerra mundial que ja està en marxa. És que se'n van en anàlisi els drets humans. Llavors, com deia Gramsci, l'optimisme de la voluntat és difícil, però també és veritat que surt avui mateix a Barcelona en la manifestació de Palestina i no està cap partit ni hi ha gent per sentiments humans simplement. I a mi ja m'està bé perquè jo no puc anar a Barcelona, però bueno, ho dic perquè a moltes llocs del món, molts països, o com a Sud-àfrica que ja posa denúncies als tribunals, és a dir, algo s'està movent que tenim un gegant molt gran que ens trepitja, però és que malgrat el pessimisme de la realitat, que no hem de perdre l'optimisme dels valors que tenim, els que ens aguanten i com deia el Manel fa un rato, doncs vull dir, no ens han tombat a nosaltres, no? I estarem en la nostra petita illa, però estarem dempeus, amb una xalupa, sense aigua, sense res, però sabrem on som i no ens hauran derrotat, no? Bueno, era aquesta petita glosa sobre la importància de tenir un bon fonament clàssic, però després saber-te tu elaborar l'estratègia, l'actuació en el teu món i en el teu marc, perquè si no esdevens un llibre al qual, si no consultes el versicle 39, no saps com caminar. Una reflexió. Sí, totalment d'acord. O sigui, ho repetiria fent el contrari del que has demanat tu, però per reafirmar el que dius tu, Lenin va dir en diverses ocasions, quan alguns estaven només en posicions dogmàtiques i tancadets en el seu lloc, va dir el marxisme és una guia per l'acció, és com una brújula o com un mapa, però la teva acció és la que compta. I l'amic Gramsci va posar sobretot l'accent en la construcció de la voluntat. O sigui, no tot és depèn de l'economia i està determinat fèrreament per l'economia. L'economia juga un paper molt important de condicionar, però els homes, les dones, les persones, tenim la capacitat de construir voluntats col·lectives. I llavors els clàssics per què ens serveixen? Per perdre el temps? No, per consultar el mapa periòdicament i anar reflexionant. Però mai pensant, no per fer d'historiadors, ni d'arqueòlegs, ni d'erudits. Això ja els hi toca a alguns, els que volem transformar el món, els consultem i els divulguem i els traduïm per ajudar a que la gent tingui els mapes. Bueno, o sigui, amb totalment d'acord. Sí. Bueno, jo volia donar la benvinguda a les joventuts d'aquí d'Igualada, perquè el futur està a les vostres mans. Nosaltres ja som grans i ja estem a les últimes, ja que diu el Joan. Llavors, o sigui, bueno, pues, que feu pinya i cada vegada sigueu més, perquè el futur del món està a les vostres mans, a les nostres no, perquè el que deia Joan, el planeta va com va, se'n va tot en orris, tot són guerres, el sistema capitalista va com va, aprofitar i ho desmantella tot. Llavors vull dir que el futur és vostre, com aquell que diu. Vull dir que això, feu pinya, feu gent, feu actes, agrupeu-se, feu el que tingueu que fer, però en principi
el futur és vostre. Llavors, jo aprofitant, ja has dit algú de Palestina, m'agradaria que em diguessis algú de Cuba també, de Cuba, de lo que estan fent en aquest país, tan maco i tan, tanta gent tan bona, eh? Vull dir que, si, aprofitant, pues, si pots fer 5 cèntims del tema de tots els temes, t'ho agrairia. Jo formo, soc classe de tropa del Casal Cubà de Sabadell. Dic classe de tropa, vull dir que hi ha uns companys que són els que porten la dinàmica, la direcció, i jo vaig i intento ajudar quan puc en això. I per tant, i per mi, ja us he fet aquella menció, 69, Castro dient que quien copien la revolució és com el que copien un examen, és a dir, potser el pots aprovar però no saps res. No? En fi, doncs, per mi, per nosaltres, per la nostra generació, quan ens vam socialitzar políticament, Cuba era un element central. I era un element que mostrava que, malgrat que el poder de l'imperi sembla totalitari i incapaç de trencar-se, es pot trencar. Hi ha conjuntures, en moments determinats, hi ha bretxes, hi ha en les que és possible construir una voluntat per trencar-ho. Ara, la història del socialisme a Cuba és una història amb uns tremendos problemes que provenen en el seu origen, fonamentalment, del bloqueig. O sigui, hi ha gent que nega aquest fet o que li treu importància. Jo crec que si no, si es menysté aquest fet, és un fet determinant. Si Cuba pogués comerciar tranquil·lament amb el resta del món, no seria ningú, o sigui, no agafarien, jo què sé, no traurien els melons dels arbres, ni, en fi, no seria el Xauxa, perquè és un país del tercer món. Però amb els nivells d'igualtat en serveis públics i d'igualtat que hi ha a Cuba en la possibilitat de comerciar amb el resta del món, segurament la situació seria difícil, però no seria tant. Cuba va tenir un problema, que és que en el moment de quan l'imperi va trobar que li havien pagat un tret o li havien clavat una fletxa al taló, va dir això no es pot permetre. I va tallar qualsevol possibilitat de comerç. Cuba es va refugiar en el món socialista. I això va tenir la conseqüència bona que la revolució es va poder mantenir, però va tenir conseqüències dolentes al llarg termini. En aquell moment no ho podien veure. De fet, si haguessin hagut de vendre només el sucre en el mercat internacional, els haurien ofegat, com van intentar, quan van ofegar a Xile amb les cotitzacions del coure a les bolses internacionals. Per tant, haguessin fet caure el PEA, Cuba era en gran part un monoconreu del sucre, i haguessin fet caure, i del turisme, i la prostitució, i això, doncs haguessin fet caure i la revolució hagués caigut. El Comecon els oferia un intercanvi comercial bastant positiu. O sigui, el canvi entre el sucre i els proveïments que li donava el Comecon, no, era molt igualitari. Tenia molts defectes, tot el que vulguem, però era molt igualitari respecte al capitalisme. Quan cau allò, es van quedar sense la possibilitat de l'exportació massiva de sucre que feien els països socialistes. Vale? Llavors això els ha obligat a refugiar-se a un cert monoconreu que és el turisme. Vale? Això comporta també molts problemes. En fi, és una situació molt greu, però bueno, jo continuo tenint Cuba al cor i penso que bueno, que els hem de recolzar
a Sabadell ho intentem fer, a tot arreu, a tota Catalunya hi ha entitats que estan coordinades per fer aquesta feina, i sempre que es pugui, crec que hem de, sense cap tipus de defensa amb els ulls tancats, reconeixent els problemes reals, però hem de dir, entre Cuba i l'imperi, em quedo amb Cuba. Després ja discutirem entre nosaltres els problemes. Els hem de discutir, segurament n'hi ha, i que s'han de mirar de resoldre. Però amb Cuba, en lloc d'amb els altres. No? En fi. No sé, suposo que estem d'acord. Jo també reflexió ja final també, acabant. Bueno, han sortit moltes idees, però crec que és important el que comentàvem dels textos, dels clàssics. Mencionant també a l'Eudald Carbonell, que és un dels grans arqueòlegs, historiadors, sociòlegs, pensadors, humanistes de Catalunya, que l'altre dia el van entrevistar i em sembla que el dia 30 també trobaran un programa, un Sense Ficció TV3, parlant del tema del col·lapse econòmic mundial que estem vivint. Eudald Carbonell diu, no, que el capitalisme és com de derrotada, que és un dels sistemes més simples, que porta reproduint la seva, les formes de vida que venen heredades ja